Bon dia. La multinacional Kronospan preveu tindre en marxa una segona línia de producció al polígon industrial Catalunya Sud l'any 2026 amb una inversió de 150 milions d'euros. Este mateix termini és el que s'ha fixat la Generalitat per fer arribar el ramal ferroviari fins a l'empresa. L'acord entre les dues parts i els ajuntaments de Tortosa i l'Aldea va quedar signat ahir en una visita dels consellers d'Empresa i de Territori a la planta de Kronospan. Esta és la notícia que els destaquem d'avui divendres 7 de juliol. Siguin com sempre totes i tots molt benvinguts a l'Ebre al dia. La multinacional Kronospan assegura una nova inversió al polígon Catalunya Sud de 150 milions d'euros. Es tracta d'una segona línia de producció de taulers que generarà una setantena de llocs de treball. El compromís de l'empresa arriba després de signar un acord amb la Generalitat de Catalunya, en el qual el govern es compromet a fer arribar l'any 2026 un ramal ferroviari fins a l'empresa, a més de treballar en el desenvolupament urbanístic de les parcel·les, la gestió forestal i el subministrament elèctric. L'any 2026 podria ser ja una realitat el ramal ferroviari del polígon Catalunya Sud que ajudaria empreses com Kronospan a exportar les mercaderies en ferrocarril. Este és el compromís que ha adquirit el govern, ja que la mateixa empresa també ha anunciat que obrirà una nova línia de producció que significarà una inversió de 150 milions d'euros i la creació de 75 llocs de treball. L'arribada de la línia fèrria a la planta era una de les demandes que tenia l'empresa per fer més ampliacions al polígon Catalunya Sud. El govern també s'ha compromès a treballar el desenvolupament urbanístic de les parcel·les, la gestió forestal i el subministrament elèctric. D'entrada, i el que és molt important, és que ens ajuda a reindustrialitzar Catalunya. Sabeu que ens hem fixat un horitzó el 2030 d'arribar al 25% del producte interior brut. Hem fet el Pacte Nacional per la Indústria, que és el full de ruta que ens ha de permetre arribar fins aquí, i dintre del Pacte Nacional per la Indústria i en aquest propòsit de reindustrialització, el polígon Catalunya Sud és una peça clau, determinant, estratègica, i la inversió de Kronospan és la que ens ajuda a desenvolupar el polígon, però també a explicar com farem aquest procés de reindustrialització. Aquí avui fem un pas endavant en el que ha de ser un dels sectors de l'activitat econòmica importants del nostre país, en la part sud, en la part del sud del Principat. En aquest cas, nosaltres coordinem dos actuacions que són essencials perquè puguin passar coses social i econòmicament. En aquest cas, una és l'ordenació del sòl, dibuixar el país, però també doncs, que la legalitat urbanística i el planejament existeixi, i l'altra és com connectem, en aquest cas, la infraestructura ferroviària a la que es referia el conseller Torrent. Que... Se ha hecho mucho trabajo, se sigue haciendo mucho trabajo, mucho y bien, y gracias a Dios todo está acabando bien y podemos anunciar el compromiso de Kronospan con toda Cataluña, con Tortosa, con la Aldea, con las Terres de l'Ebre, de que vamos a hacer una inversión superior a los 600 millones de euros aquí. ¿No? L'acord també s'ha signat a banda de l'empresa i els departaments de territori i d'empresa amb l'Ajuntament de l'Aldea i l'Ajuntament de Tortosa. Los municipis afectats directament som Tortosa i l'Aldea. No oblidéssim que aquí el que surt guanyant és el conjunt del territori. Això també és molt, molt important dir-ho i és una cosa que jo des del primer dia ho han tingut molt present, que tot i la capacitat, gran capacitat que té Tortosa i la més modesta de l'Aldea, entenem que les nostres accions també surt beneficiat i molt el territori. Perquè tenim reptes importants per a desenvolupar el Catalunya Sud, com són, evidentment, tot el seu desenvolupament urbanístic, com és també, evidentment, tot el que fa referència al ramal ferroviari que ha de connectar aquest polígon amb el corredor del Mediterrani i, per tant, això també generarà moltes més oportunitats i, evidentment, l'ampliació no, del propi polígon industrial Catalunya Sud que està cridat a ser
un polígon estratègic no només per a les Terres de l'Ebre, sinó també, com s'ha dit aquí, per a tot el país, per a tota Catalunya. A més, la intenció de Kronospan és crear al seu voltant un clúster de la fusta. Per això, la multinacional ja ha comprat 1 milió de metres quadrats de terrenys per poder ubicar clients seus i així estalviar costos logístics. Lo que sí que queremos hacer es un clúster de la madera, traer clientes industriales cerca de aquí para evitar todos los costes logísticos. Entonces, se está adquiriendo terreno, que luego pasa, ya está con el plan director, seguramente se pase a industrial, y con eso podremos crear naves para que vengan clientes nuestros. L'ampliació anunciada implicarà la creació d'una nova línia de producció orientada a la fabricació de taulells d'OBS. Amb el nou projecte, la inversió de Kronospan al territori superarà els 600 milions d'euros i els 250 llocs de treball, que també s'espera que suposi la generació de 1.500 llocs indirectes addicionals. I sobre este acord també ha volgut dir la seua la portaveu del grup municipal de Junts per Tortosa, Meritxell Roger. Ha manifestat la seua satisfacció perquè finalment el govern de la Generalitat hagués signat el conveni amb l'empresa Kronospan per tal d'ampliar la inversió i connectar el polígon Catalunya Sud amb ferrocarril. No obstant, ha acusat el govern de la Generalitat de signar-lo a poques hores de començar la campanya electoral i els ha acusat de sectaris i d'haver posat en perill la inversió per retardar la signatura de l'acord. Roger ha desitjat la màxima diligència possible en la tramitació del pla director urbanístic del polígon perquè diu que en depenen altres inversions que estan en marxa. Este govern de la Generalitat actual és el govern que té més minoria i el més sectari de la història contemporània, perquè si no, no podíem posar excuses i històries per tal de no poder signar i fer perillar una inversió important donant excuses quan avui sí que ja s'hi val tot i en aquell moment no s'hi valia pel fet que hi havia una campanya electoral. A la vegada també l'intent del senyor Jordan d'intentar semblar que hagués fet alguna cosa d'aquest investment agreement que no coneixia fins poques hores abans també és bastant ridícul i patètic al nivell del que va fer al seu moment el conseller Torrent, que poques hores després d'aterrar a la conselleria i molt poc temps després va intentar fer veure que la inversió que es portava aquí a Tortosa de Kronospan hi havia tingut alguna cosa a veure al govern d'Esquerra Republicana. Per tant, aquella intervenció del conseller Torrent és la mateixa que la d'avui del senyor Jordan, absolutament zero pel que fa a aquesta inversió d'ampliació. I el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, ha aprofitat la seva estada ahir a les Terres de l'Ebre per a presidir el Consell Rector de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre. En la reunió s'ha tractat quin paper ha de tindre l'ENS en l'òrgan de governança dels fons de transició nuclear. Torrent ha lamentat que el canvi es va fer al Parlament va ser partidista. En la reunió també es va tractar la nova organització de l'IDC, després que el passat mes de novembre passés a ser dirigit pel Departament d'Empresa i Treball. Bé, avui hem fet plenari de l'IDC, bàsicament per aprovar i tancar la memòria de l'activitat feta el 2022, però sobretot també per encarar el que farem aquest 2023, que a més és el 30è aniversari, per tant també hi ha un aspecte de reivindicació de la importància i del valor de l'IDC. També hem aprovat dos informes provenents del Consell Econòmic i Social que el que plantegen és, d'una banda, la reivindicació respecte al fons de transició nuclear, que s'està definint ara la seva governança, com sabeu, hi havia una governança definida, hi va haver-hi, per qüestions estrictament partidistes, una proposta legislativa al Parlament de Catalunya que va canviar aquesta governança, l'estem adaptant, però és important que totes les veus siguin representades amb una definició d'uns fons que seran importantíssims en el desenvolupament econòmic i social de les Terres de l'Ebre en els propers anys. I finalment, doncs, el que també hem abordat és la nova organització de l'IDC, els nous representants, en funció també de l'arquitectura governamental en aquests moments. Com sabeu, doncs, el novembre passat van haver-hi modificacions al govern, ara està adscrit al Departament d'Empresa i Treball i jo tinc l'honor, doncs, de presidir-lo. Crec que és una bona fórmula i que ens permet connectar aquelles polítiques que estem fent des d'un punt de vista de creixement econòmic i d'implantació d'activitat industrial i econòmica de tot tipus al territori amb el que pot
planteja l'IDC, per tant la veu col·legiada de les Terres de l'Ebre. En definitiva, doncs, avui el que hem fet és parlar de present, però sobretot parlar de futur i de quins són els projectes que encarem en la propera etapa. Seguim parlant d'empreses, ara de Maverick, del grup VSOL, ubicada a Ulldecona. El copropietari del grup VSOL, José Manuel Soler, ha avançat a Canal T que hi ha un projecte per tal d'ampliar la depuradora de Maverick a Ulldecona amb l'objectiu d'optimitzar el consum d'aigua de les instal·lacions i incrementar, per tant, el ritme de producció. Per tal de continuar creixent, però Soler també ha recordat que cal anar de la mà de les administracions públiques, de la depuradora municipal i del Copate. Ara mateix el punt principal que tenim a nivell de producció és elaboració i és depuració. Tenim un projecte per ampliar la depuradora i, tot i així, que tenim que anar de la mà amb les entitats públiques perquè, si volem dur un ritme de creixement com el que tenim planejat, ja no és només optimitzar el consum d'aigua a les nostres instal·lacions i millorar la nostra depuradora, sinó també anar de la mà amb la depuradora municipal que gestiona, si no tinc mal entès, el Copate, perquè seria un dels punts crítics per a poder continuar creixent en volum en Maverick. Obrim plana política. Esta passada mitjanit ha començat oficialment la campanya electoral per a les eleccions generals del 23 de juliol. A les Terres de l'Ebre només tres partits han fet la tradicional enganxada de cartells: Esquerra Republicana, el PSC i Junts. Els republicans han escollit com a lema de la campanya Defensa Catalunya i durant l'enganxada del primer cartell a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa, la número 2 d'Esquerra, a la demarcació de Tarragona, la flixanca Norma Pujol ha apel·lat al vot útil per, diuen, defensar els drets de les persones i els drets nacionals. Esquerra Republicana també volem reivindicar que en aquestes eleccions som el vot útil. El vot útil per tal de que els drets de les persones i els drets nacionals puguin ser una realitat. I en un suposat cas de que pugui haver un govern de dreta, d'extrema dreta o de dreta extrema, nosaltres serem l'avaluar per garantir els drets de les persones. I en el suposat cas que poguéssim tindre al govern espanyol un altre govern suposadament progressista de PSOE o Podemos, nosaltres serem les persones que farem la força per tal de que este govern tira les polítiques cap a l'esquerra i realment progressistes. Per tant, creiem que en aquestes properes eleccions del 23 de juliol a Catalunya, el vot realment útil, el vot realment per defensar les Terres de l'Ebre i defensar Catalunya és el d'Esquerra Republicana. Hem de tenir en compte d'on venim, que és un, des d'Esquerra Republicana podem dir que és un goig avui, com veieu, tindre tota aquesta gent aquí amb molta experiència municipal, alcaldies, i experiència a assumir totes aquestes problemàtiques i buscar aquestes solucions històriques que tenim a les Terres de l'Ebre i que, per desgràcia, mai hem trobat resposta a l'estat espanyol. Esquerra Republicana, anem amb tota la força, anem amb totes les ganes a poder revertir aquesta situació, a poder ajudar, a poder trobar les solucions a totes aquestes mancances històriques que l'estat espanyol ha representat per a les Terres de l'Ebre i també per al nostre país, per a Catalunya. El PSC, per la seva banda, ha enganxat el seu primer cartell a la plaça 1 d'octubre del barri de Ferreries, a Tortosa. Sota el lema Endavant, els socialistes han demanat el vot per fer front a un possible govern de dretes. Els candidats ebrencs al Congrés i al Senat, Jordi López i Manel de la Vega, han reivindicat les obres fetes a les Terres de l'Ebre durant els darrers 4 anys, com per exemple les del corredor del Mediterrani. Bàsicament, avui comencem una campanya que és fonamental i importantíssima pel futur de Catalunya, de les Terres de l'Ebre i d'Espanya, i per a poder continuar amb el pla de govern que té el Partit Socialista, jo penso que la millor opció és votar socialista. Si nosaltres volem fer cas dels fake news i cas dels bulos i posar per davant les mentides sobre el Falcon,
que prioritzar els avantatges que tenim amb el govern socialista, com ara l'increment del salari mínim interprofessional, fixar les pensions amb l'IPC, la llei del treball. Jo penso que està clar, l'opció clara és votar socialista, és votar PSC, votar PSOE. Hem de conservar este model de participació ciutadana, este model de transformació de la societat, este model de progressisme que se va implementant socialment cada dia que passa al nostre país. I no podem renunciar a tot això. Per això us demanem que el 23 de juliol voteu al PSC i voteu a este projecte que el que farà és que les Terres de l'Ebre tornin a estar a la primera fila del país amb inversions importants com la del corredor del Mediterrani. 167 milions d'euros s'ha invertit fa pocs mesos aquí entre Castelló i Hospitalet i amb inversions importants que farem al Delta l'Ebre quan tinguem finalitzat, evidentment, el pla de protecció del Delta l'Ebre, que ara està en la fase de l'estudi ambiental estratègic, avaluació ambiental estratègica, i que pronte ja el tindrem finalitzat per a poder implementar més partides econòmiques en la millora del territori. Junts per Catalunya també ha fet la tradicional enganxada de cartells a Tortosa. Ho ha fet amb el lema "Ja n'hi ha prou", amb el qual volen denunciar, diuen, la deixadesa de l'Estat a Catalunya. La número 2 de la demarcació de Tarragona, Irene Negre, ha apel·lat a que el vot per a Junts valdrà per 3, per defensar Catalunya, les Terres de l'Ebre i la democràcia. Perquè en aquestes eleccions les Terres de l'Ebre i el conjunt del país ens hi juguem molt. El 23 de juliol hem de dir que ja n'hi ha prou, tal com bé diu el nostre lema de campanya dels cartells. Hem de dir prou en un estat espanyol que, governat pel PSOE o pel PP, sempre ha anat en contra de Catalunya i sempre ha anat en contra de les nostres terres, del nostre benestar i de la nostra llibertat. Tenim un estat que ens ofega econòmicament. Tots sabem i hem sentit parlar molt del dèficit fiscal, aquests 20.000 milions d'euros que marxen a Madrid en forma d'impostos i que no tornen. Catalunya representa el 16% de la població espanyola, aporta un PIB del 19%, quasi bé un 20%, i el retorn del govern espanyol en els seus pressupostos és tan solament d'un 9%. I d'aquest 9%, el 2021, el govern espanyol només va executar un 35%. De cada 100 euros que van pagar els catalans, només 35 van tornar a Catalunya. Tenim un estat també que ens perjudica el nostre desenvolupament, incompleix sistemàticament totes les inversions compromeses en infraestructures. Una mostra és Rodalies, que només ha executat un 12% del que s'havia d'executar a les nostres terres. Altres coses que també clamen al cel és aquesta variant de la Nacional 420 al seu pas per Gandesa o per Corbera, que no s'ha dut a terme, així com també el tercer carril de l'AP7 en la reclamació històrica de la sortida a la comarca del Montsià i, com no, el retard dels 26 anys d'aquest corredor del Mediterrani que no arriba ni tenen intenció de fer-lo arribar. Seguim en la plana política. L'alcalde de Flix, el republicà Francesc Barberó, serà el nou president del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre després de la formalització de l'acord de govern entre els grups d'Esquerra Republicana de Catalunya i el Partit dels Socialistes. A més de la presidència, Esquerra Republicana tindrà també les vicepresidències segona, que ocuparà Núria Morera, alcaldessa de Benissanet, tercera, cinquena i sisena. D'altra banda, el PSC no ostentarà la primera i la quarta vicepresidència, que ocuparan Josep Jaimot, regidor d'Ascó, i Carlos Trinxant, de Móra la Nova. La constitució del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre serà el pròxim 19 de juliol. I ara anem a Gandesa, ja que l'Ajuntament ha definit ja el seu cartipàs municipal, que inclou el regidor del Partit Popular, Miquel Tomàs, que ja va donar suport a la investidura de Carles Luz. El nou govern està compost per 6 regidors i tindrà 3 tinences d'alcaldia. La primera correspondrà al regidor popular Miquel Tomàs, que tindrà també les regidories de Brigada Municipal, Esports i Seguretat. El nou cartipàs incorpora també regidories de nova creació, com són Imatge de Ciutat i Impuls Urbà, que seran competència de l'alcalde Carles Luz, que també estarà al capdavant de l'àrea de serveis i logística
i d'Acció Climàtica. La tercera nova regidoria que s'ha creat és Participació Ciutadana, que en aquest cas serà competència del regidor Josep Garriga, tercer tinent d'alcalde i responsable de comunicació, noves tecnologies i fires. I ara els expliquem que fins al 27 d'agost es pot visitar al Museu de les Terres de l'Ebre l'exposició Quan dormen els arbres, una mostra que presenta 14 fotografies de gran format d'arbres monumentals i singulars que podem trobar al massís del Port i també a la tinença de Benifassà. La particularitat de les fotografies és que són nocturnes i fetes amb baixa exposició, el que dona com a resultat unes espectaculars imatges d'arbres com el faig pare a la Sénia, el picatxo al Coratxà, el pi de la Refoia de Paüls o el pi de la Bruixa a Castell de Cabres. L'exposició és el resultat d'anys de treball del fotògraf Lluís Ibáñez de Benicarló, amb la qual vol homenatjar estos arbres majestuosos que formen part del patrimoni natural del nostre territori. Arribem ja al final d'esta primera part de l'Ebre al dia. Ens queda però el repàs a la premsa, per això anem a saludar el company Dani Camacho. Dani, bon dia, bon divendres, benvingut. Bon dia, Leonor. Però on comencem avui? Què ens expliques? Avui comencem per ebredigital.cat, que ens explica l'entrevista a l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, que titula una cita, diu que la primera herència que s'han trobat és que calen 4 milions d'euros per pagar la clínica Terres de l'Ebre. Explica l'Ebre Digital, segons una notícia de l'Agència Catalana de Notícies, que l'Ajuntament de Tortosa haurà de demanar un préstec de 4 milions d'euros per poder culminar la compra de la clínica Terres de l'Ebre i evitar així abonar quantiosos interessos si s'incomplien els terminis. És una notícia que podeu recuperar a l'ebredigital.cat, igual que els diferents articles d'opinió que s'aniran publicant avui i demà. Per exemple, trobem el d'Àlex Fornós, despoblament també a les Terres de l'Ebre, o per exemple, l'editorial de la reindustrialització és cosa de tots. També podem llegir a l'ebredigital.cat una crònica del 23 de juliol que titula l'Ebre Digital, torne-m'hi. També Imagina Ràdio, podem llegir la notícia que els explicàvem en començar, que Kronospan preveu tindre en marxa ja la segona línia de producció de taulers i el tram al ferroviari en només 3 anys, això vol dir al 2026. També podem llegir a imaginarradio.cat que han desmantellat a Deltebre un grup dedicat a falsificar certificats perquè conductors d'edat avançada poguessin renovar el carnet. Passem ara a laguaita.cat, en la mateixa línia, esta notícia de Kronospan, que ompli avui moltes pàgines de diaris digitals. El diari laguaita.cat ha triat titular per Kronospan preveu tenir la segona línia de producció de taulers i el ramal ferroviari en 3 anys. També explica la Guaita que la inversió de la multinacional serà de 150 milions d'euros i que es crearan 75 llocs de treball. També podem llegir la notícia que els explicàvem ara mateix, que Junts i PP governaran a Gandesa amb majoria absoluta i que creen una comissió de portaveus amb tots els grups. També podem llegir una altra notícia a laguaita.cat, que és que una empresa de Tivissa ha estat premiada entre les 10 millors productors sostenibles de l'Estat. Se tracta d'explotacions agrícoles Mas de Baix, que aplica criteris innovadors a la producció de fruites.
Passem ara al setmanari L'Ebre, que avui publica la portada sobre el nombre de casos d'agressió sexual que ha pujat un 40% a les Terres de l'Ebre. Són dades dels Mossos d'Esquadra que diu el setmanari L'Ebre que registren l'increment en relació amb el 2019 d'un 40%, que els explicàvem, i ho atribueixen a un augment de les denúncies. I també explica el setmanari que el cos fa una crida perquè les dones denuncien qualsevol situació que els genere malestar i reimpuls a les accions de sensibilització. També podem llegir altres notícies en la portada del setmanari L'Ebre, com per exemple que només la Ràpita fa marxar enrere en la regulació d'accés a espais naturals, o també en matèria esportiva, que Núria Marco és la primera dona a presidir la Federació d'Esgrima. Una entrevista també que podem llegir en aquesta edició del setmanari d'avui divendres és el delegat del govern de l'Estat a Catalunya, Carlos Prieto, que titula, amb una cita de Prieto, que el tancament de les nuclears és inamovible. La fotografia del setmanari esta setmana és per a aquesta expansió, aquesta nova línia de producció de Kronospan, que ahir es va anunciar per part dels consellers de Territori i Empresa, que ahir van anunciar una inversió de més de 150 milions d'euros. Passem molt ràpidament al diari El País. Ara ja ha començat la campanya, Leonor, per tant, estarem uns quants dies repassant enquestes. Per exemple, la del País, que titula que la dreta inicia la campanya amb ventatge sense arribar a la majoria. Doncs avui ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Dani, per haver estat al programa un dia més. Gràcies, bon cap de setmana. Bé, nosaltres ara fem una petita pausa i tornem tot seguit amb l'espai de l'entrevista. Seguim el programa ara amb l'espai de l'entrevista. Els ho hem dit, els ho hem explicat a l'informatiu. Anit va començar la campanya electoral per a les eleccions generals del 23 de juliol i avui a l'espai de l'entrevista rebem a Edgar Fernández, que és el candidat de la CUP a les eleccions generals del 23 de juliol per a la demarcació de Tarragona. Anem ja a saludar-lo. Edgar Fernández, bon dia, benvingut. Hola. Molt bon dia, gràcies per convidar-nos. Bé, la CUP ha decidit tornar a concórrer en aquestes eleccions espanyoles del 23 de juliol. L'any 2019 crec que va ser la primera vegada es va aconseguir representació a Mireia Veí i Albert Botran. En aquestes eleccions, en quin objectiu us presenteu des de la CUP? Doncs l'objectiu sempre és doble. Per una banda, mantenir o millorar resultats, per això sempre és evident. Doncs ens presentem a unes eleccions, volem tenir representació i millorar resultats. Però el més important és la funció política. La CUP és un espai polític que no busca tenir més o menys representants, estar més o menys obert, sinó que juguem un paper de funció, de moure el tauler de joc, de fer que la resta de forces polítiques doncs, es moguin, treure-les de la comoditat i la seva zona de confort. Per tant, aquestes eleccions, i segurament que és una cosa que es diu sempre en cada contesa electoral, però cal moure-ho tot, cal jugar totes les partides i cal que la resta no ho tinguin fàcil. La decisió de concórrer en aquestes eleccions es va sotmetre a les bases del partit, va guanyar el sí, i just després la diputada Mireia Veí va insistir que la presència del partit, de la CUP a Madrid, és la garantia que l'independentisme tindrà veu al Congrés dels Diputats. Exacte, creiem que aquesta darrera legislatura, des d'una perspectiva independentista, està totalment perduda. Hem vist com Junts, entre els seus problemes interns i la incapacitat d'ubicar-se en un lloc molt concret i tenir una proposta molt clara, doncs segurament no ha pogut sumar des d'una perspectiva independentista. Hem vist com Esquerra al final ha estat responsable de la desmobilització política, popular i social que hem tingut a casa nostra, per exemple, en propostes com la taula de diàleg, que tothom sabia que no servirien per avançar en el dret a l'autodeterminació i amb la independència de Catalunya i amb la millora de drets, sinó tot el contrari, i això ha acabat provocant doncs, que a nivell independentista hi hagi una situació de bloqueig, cosa que és molt perillosa, perquè d'aquí és on surt després doncs, les propostes de càstig com l'abstenció, que mereixen tot el respecte, però avui és una opció de càstig. Hem vist com el Parlament no només ha perdut sobirania, sinó que no ha pogut tirar endavant aquelles propostes com la d'habitatge, que és més important que mai, i hem acabat veient com l'agenda política ha estat a Madrid. Al Congrés, al Parlament, no hem tingut la capacitat de posar l'agenda política aquí, amb les nostres propostes, d'avançar cap a la independència, i això ha estat fruit de que la batalla ha estat en la governabilitat, donant-li la governabilitat al Partit Socialista, Unides Podem, al govern de l'Estat.
Ara dius, l'agenda ha estat a Madrid. En aquest sentit, com valora el paper, el pas de la CUP d'aquests dos regidors pel Congrés dels Diputats aquesta passada legislatura? Crec que la valoració és positiva, no només meva o nostra i perquè estiguem en campanya, sinó perquè més del 60% de la militància ha decidit participar-hi amb una participació molt alta. Pràcticament 2.000 persones militants han participat d'aquest debat i votació, per tant, la valoració és molt positiva. Hi ha una funció molt important que no només és el que es diu a un faristol, no només són els vídeos que poden sortir a xarxes socials, sinó que s'ha fet una feina molt gran a nivell de construcció nacional, a nivell de Països Catalans, que és una altra qüestió que la resta de forces independentistes obliden un cop passen les eleccions o fora de les diades nacionals. Hi ha una qüestió també de visualització de lluites, el moviment ecologista està agafant molta força. Era molt important també fer relacions amb altres moviments populars d'altres pobles de l'Estat, per poder parlar de qüestions tan senzilles com és la repressió i que a vegades, no?, que almenys dolent no és la millor opció, com passa amb el govern del PSOE i Unides Podem. I per tant, creiem que la funció de que la CUP hi sigui al Congrés és positiva per tot allò que passa i a vegades que passi que no es veu. Uh-huh. Són unes eleccions, les del 23 de juliol, on molts partits, entre ells la CUP, ens adverteixen que l'objectiu és frenar l'extrema dreta. És que estem en un moment en què crec que moltes vegades estem posant en el mateix sac el PP i Vox, i crec que afrontar-se amb un govern amb Vox dintre no és el mateix que un govern de Mariano Rajoy. Els drets retrocedeixen quan hi ha el Partit Popular, la llengua perilla, els drets de les dones perillen, els drets de les persones migrants perillen, els drets de les persones treballadores perillen. Crec que quan Vox està en un govern tot això ho agreuja, i ho estem veient amb que ha passat una setmana, dues setmanes en govern de Mallorca, per exemple, de les Balears, del País Valencià, estan prohibint obres de teatre, estan acabant amb el català. Crec que no som conscients del perill de l'extrema dreta, que no és només una proposta política amb un govern, sinó tot allò que té totes aquelles conseqüències a nivell social i popular que hi ha. És el que li anava a preguntar, no?, que els pactes entre PP i Vox després del 28 de maig ens demostren de què són capaços. Mm-hmm. No és només una qüestió de llei, sinó tot allò que d'un dia per l'altre pot desmuntar-se. Podrem retrocedir no només una legislatura o dues, sinó 40, 50, 60, 70 anys, cosa que és molt perillosa. Crec que ens tocarà fer una batalla d'autoorganització popular que vagi molt més enllà de les institucions, que vagi molt més enllà dels partits polítics, que vagi molt més enllà del que una persona en un mitjà de comunicació podem dir o podem prometre. El fet de demanar aquest vot per frenar l'extrema dreta, temeu que pugui acabar fent, no?, que el vot útil penalitzi, per exemple, l'independentisme? Nosaltres creiem que el vot més útil és el de la CUP, perquè diem que no venim aquí a prometre-li a ningú tenir fórmules màgiques, no som els més intel·ligents de la classe, no tenim una solució que, si nosaltres tenim prou força, això s'arreglarà. Nosaltres venim a dir que tenim una funció política molt concreta, que és fer moure la resta d'actors. Nosaltres hem d'intentar traslladar o reactivar l'agenda independentista una altra vegada aquí, a casa nostra, que és on tenim competències, on tenim la gent, on tenim les organitzacions, on tenim la capacitat d'incidir i de sumar, d'aglutinar forces i de tirar endavant. El que no podem creure és que amb una bona relació amb un govern espanyol, per molt que es digui de dreta, progressista, això servirà d'alguna cosa. La nostra funció és reactivar l'agenda independentista, tornar a posar el focus aquí i que com a país ens tornem a activar com ens vam activar el darrer cicle polític que va durar uns quants anys. Potser el dubte és saber, no?, en quin sentit es mourà l'electorat, no?, si per l'eix social, per dir-ho així, o per l'eix nacional o de l'independentisme. Per nosaltres són indestriables. De fet, si som independentistes és perquè volem viure bé, volem ser feliços a la vida, i si volem viure bé amb drets i garanties i ser feliços a la vida, considerem que l'única forma que tenim avui és tenir una república pròpia, on podem fer una societat mitjançant un procés constituent que sigui feminista, on la gent tingui habitatge, on al final coses tan senzilles que si tu vas a l'hospital hi hagi metges, que si hi ha un incendi hi hagi bombers, que si tu necessites menjar tinguis diners per comprar-te'ls, que tinguis drets garantits a la teva feina. I això, per desgràcia, dintre l'estat espanyol hem vist que no és possible, de cap de les maneres. A nivell de la demarcació de Tarragona, Edgar Fernández és el cap de llista d'una candidatura que compta amb noms com el de Pepa Plana, actriu, activista, pallassa, i també el periodista Carles Heredia o l'activista feminista ebrenca Selene Alberich. Parlem-nos una mica de la candidatura que conformeu des de la CUP. Ho has dit perfectament. Nosaltres no volíem fer una candidatura de militància CUP dient que aquesta és la nostra proposta política i és molt millor que la de la resta. Nosaltres volíem demostrar que som un espai polític obert, ampli, que volem posar el sentit comú sobre la taula. No tenim els 10 manaments màgics
i sagrat, sinó que al final és portar la nostra quotidianitat diària i vital a la política per reconvertir també en la societat això. I per tant portem una llista de gent que, per una banda, pràcticament tothom té causes repressives, que és una cosa que sembla menor, però el propi govern de la Generalitat és acusació particular contra gent que està a la llista, com és el meu cas, per mobilitzar-me a les mobilitzacions independentistes, i després tothom és gent o que significa de lluites concretes, no? Gent que, doncs, que intenta una qüestió tan senzilla com que els rius tinguin aigua, com és el cas de l'Andreu Escolà, un militant ecologista, que li demanen 4 anys de presó per intentar que el riu Siurana es mantingui la seva pròpia aigua. I al final és això, som una gent que treballem per allò que considerem que és el sentit comú i que, doncs, aprofitem que hi ha unes eleccions per poder posar totes aquestes lluites sobre la taula i dir-li a la gent això, que o ens activem nosaltres aquí o tirem endavant el nostre projecte social o segurament ho tenim fotut. Precisament l'Andreu Escolà l'entrevistàvem aquesta setmana al voltant de tot el tema del tràfic i control de residus que es va destapar recentment en un documental. Abans me comentaves que des de la CUP el que preteneu és visualitzar moltes lluites. Potser també aquesta candidatura és un reflex d'això, no? De moltes lluites que es duen a terme a la demarcació, a Terres de l'Ebre. De fet, nosaltres som això, quan diem que som una candidatura d'Unitat Popular, Unitat Popular per nosaltres és confluència de lluites i al final, si fem política no és perquè siguem polítics, jo sóc educador social, no sóc polític i la política és una qüestió circumstancial a nivell institucional. Nosaltres som gent que participem d'espais per poder millorar les coses per nosaltres i per tothom, al cap i a la fi, i que intentem que el front institucional sigui útil per donar visibilitat, per donar força, per canviar les coses, per denunciar els límits de la democràcia representativa, perquè al final, mira, seguint la qüestió del riu Siurana, no pot ser que els partits, segons en quin costat estàs del coll de la teixeta, tinguis un discurs o un altre. Al final, nosaltres diem el mateix a les Terres de l'Ebre, al Baix Camp, al Priorat, a l'Alt Camp, no? que s'ha de dissoldre el Consorci d'Aigües de Tarragona, que el riu Ebre ha de baixar-hi aigua perquè si no ens carreguem el Delta, que hem de buscar una nova cultura de l'aigua que permeti que tot sigui sostenible, que el Hard Rock és contrari a això. Al final són qüestions de sentit comú. Com deia al principi, no ens presentem dient que som els més llestos de la classe, sinó que intentem portar la nostra quotidianitat i el nostre propi sentit comú a les institucions per canviar les coses. Li anava preguntant amb quines propostes us presenteu per a la demarcació de Tarragona, però entenc que no parleu tant de propostes com de missatges, no? En tot cas, és evident que a Madrid es prenen decisions sobre moltes coses que ens acaben afectant al territori, a nivell d'infraestructures, en matèria ferroviària i també en tot allò que fa referència al riu Ebre i del Delta. Per tant, en clau territorial, quin és el missatge que voleu fer arribar a l'electorat des de la CUP? Aquí hi ha dues qüestions. Per una banda, que són unes eleccions al Congrés espanyol i que la nostra funció és traslladar l'agenda reactiva i traslladar l'agenda independentista una altra vegada aquí, a casa nostra. Però per l'altra qüestió, és que propostes a nivell territorial ens agradaria moltíssim poder-ne parlar i tenir interlocutors vàlids per poder-la parlar. El fet, a la legislatura del 2015 al 2019 vaig tenir el privilegi i la sort de ser diputat provincial a Tarragona per la CUP, lògicament, i a vegades parlava sol. Vam intentar parlar del parc natural dels ports, vam intentar parlar de transport, vam intentar parlar de quins diners arribaven aquí, de si això és el cul de sac dels residus de Catalunya, vam intentar parlar de moltíssimes qüestions que al final ni tan sols els que avui encara són alcaldes i presidiran el Consell Comarcal del Baix Ebre ens responien a propostes que feien referència a les Terres de l'Ebre. Llavors, propostes per les Terres de l'Ebre, moltíssimes. A aquestes eleccions no ens toca demostrar que som qui tenim més propostes, sinó quina funció política i quin moment i quin context estem avui. Edgar Fernández és també membre de l'actual secretariat nacional de la CUP. M'agradaria preguntar-li pel pacte a Tortosa, que ha permès un canvi de govern després de les eleccions del 28 de maig. En aquest cas, la CUP ha tingut la clau, no? Ha sigut decisori a l'hora de propiciar aquest canvi de govern. Total suport per part de la CUP a aquesta decisió del regidor Sergi Arnau. Per suposat. Nosaltres creiem que a Tortosa fins i tot encara hi hauria d'haver més força. Creiem que la CUP, com deia al principi, té aquesta funció d'intentar que les coses canviïn, d'intentar que la resta de gent també s'hagin de moure. I aquí a Tortosa, i no només a Tortosa, sinó al conjunt de les Terres de l'Ebre i al conjunt dels Països Catalans, és la funció que intentem fer. També m'agradaria preguntar-li, com a membre de l'actual secretariat nacional de la CUP, com veu actualment l'independentisme a Catalunya? Sembla que molt dividit, no? Sí, i més que dividit,
delicat i tocat. Crec que sortim d'un cicle impugnador que ha durat molts anys i no parlem només del referèndum de l'1 d'octubre. Crec que aquest cicle impugnador a nivell social i polític va començar el 2009 amb la sentència de l'Estatut. Tenim la crisi dels indignats del 2011, tenim la manifestació del 10 de juliol del 2010, el 14 de novembre, la consulta, tenim el referèndum, tenim tot el que ha passat aquí. És un cicle polític que s'ha acabat, segurament, que ha canviat. No és que s'hagi acabat, sinó que ha de canviar i està canviant. I Gramsci deia que quan el vell món es mor abans de que surti el nou, aquí és on surten els monstres. I segurament estem aquí. Nosaltres som els primers que parlàvem ja d'haver un nou cicle i que vam creure que el nou cicle seria, doncs, un canvi. Doncs molt bé, això s'ha acabat, comencem un altre. I estem en un moment on el tauler s'ha de refer, l'hem de poder refer. Segurament l'independentisme no hem tingut la capacitat de refer el tauler, de buscar quins són els objectius comuns que ens ajuden a avançar. I per això, insistint en la idea principal, el que ens toca ara és tornar a traslladar l'agenda independentista aquí i no caure en el parany que s'ha de fer bo del PSOE i Unides Podem perquè la resta són pitjors. Estem en un moment en què l'independentisme ha de fer un pas endavant, per això, malgrat respectar al 100% l'opció política de l'abstenció, que és una opció que com a CUP i com a Esquerra Independentista hem defensat moltíssimes vegades, però creiem que ara mateix el fet de no fer no és millor que el de fer un pas endavant, d'assumir responsabilitats i de moure el tauler amb la màxima força possible per trencar una mica la dinàmica d'aquesta legislatura anterior que espero que considerem que no només a nivell independentista ha estat perduda, sinó que a nivell social ha estat nefasta. Abans de començar l'entrevista comentàvem fora de càmeres que la campanya ens arriba, no, una mica cansats a polítics i periodistes. En tot cas, quina campanya us heu plantejat des de la CUP? Clar, a nivell humà, a nivell personal, sortim d'unes eleccions municipals que per nosaltres és el més important de tot, perquè som una proposta política municipalista. En tot cas, el que no ens pilla mai és a contrapeu a nivell polític, perquè la proposta nostra és clara, sempre és la mateixa. En tot cas, sí, clar, és juliol, hi ha un punt de desafecció que política i que fins i tot s'està afavorint el vot i l'abstenció, que això s'ha de respectar i s'ha d'interpretar. Nosaltres farem una campanya molt propera, molt d'explicar, de discutir amb la gent, de fer paradetes i rodes de premsa de petit format per poder-nos explicar, però sobretot, com deia abans, de no intentar enganyar ningú, no fer-li creure a la gent que això, si penses una miqueta bé i algú té una bona idea, això se soluciona. No, això, tant de bo fos així, algú l'hagués trobat, siguem nosaltres o no, i sobretot el que volem és treure la representació aquí a la demarcació de Tarragona. Perquè... És el que li anava a preguntar. A la demarcació de Tarragona la CUP no va obtenir representació l'any 2019. No sé si tenen millors perspectives en aquestes eleccions, tot i que les enquestes, en aquest sentit, no els hi són favorables. Mai ens són favorables les enquestes unes altres. En tot cas, el 2019 vam sobrepassar el 5%. De fet, vam arribar pràcticament al 6%. Si haguéssim estat un ajuntament, haguéssim tret representació, com a mínim amb un diputat. Per tant, creiem que depèn de com es distribueixi el vot, depèn de quina participació hi hagi, i si encara aconseguim més vots que el 2019, la representació, al final, et dic, si haguéssim estat un ajuntament, teníem els vots suficients per entrar. Haurem de veure com es mouen els vots i les peces i bé, demanar confiança a la gent, perquè, com dèiem, no som ni els més intel·ligents ni venim aquí a fer negoci, venim a intentar ser feliços al cap i a la fi, que és el que volem per tothom. Bé, doncs, Edgar Fernández, candidat de la CUP a la demarcació de Tarragona, moltíssimes gràcies per haver estat al programa. Li desitgem molta sort. A vosaltres, moltes gràcies. Bé, i amb l'entrevista, com sempre, posem el punt final al programa. Ja saben, l'actualitat tornarà a Canal T a les 3 de la tarda amb Josep Pitarch. Per part nostra, res més. Bon divendres i, sobretot, bon cap de setmana.